La meva senyora ha contactat amb els dos millors cavallers de les contrades i els hi oferiran una lluita d'exhibició. Llorenç de Requesens lluita aferrissadament amb Borderic de Cabestany, dos cavallers del tombant del segle XIV al XV que, espàs en mà, de debò, ens demostren com es lluitava aleshores. Al cap d'una estona de combat, en surt vencedor en Llorenç, justament al palau de la seva família. Amb aquesta representació d'un dels aspectes de la vida medieval a casa nostra, el Palau Requesens recrea i ambienta el passat. La idea d'aquesta activitat és viure en primera persona i amb una experiència realment com es vivia en l'època, en el 1390, en el 1400, les activitats que es feien, conèixer el palau, conèixer la història de la família Requesens. La visita compta amb una guia per tot l'interior i ens descobreix racons on el visitant s'hi enfilarà per primer cop. I aquesta torre de Guaita era l'antiga torre de Guaita, una de les antigues torres de Guaita que tenia la muralla de Barcelona, la primera muralla de Barcelona romana, i d'alguna manera algunes que es van poder conservar, com la del Palau Requesens, ens permeten també entendre molt bé com era la perspectiva que es veia en temps de l'edat mitjana. Les nits d'història i llegenda, un dels palaus més excepcionals de la ciutat, també ens ofereix una proposta gastronòmica ben deliciosa amb aquest menú d'inspiració medieval que inclou el menú de la virreina i un de vegetarià. Una cuina considerada la primera del món cristià segons diversos autors italians. Tant el palau com l'ambientació, com el menjar, molt agradable, molt, molt interessant. He sentit a parlar moltes vegades, però ni l'ubicava en el seu lloc ni tenia la més remota idea de què fos el que és. Ha sigut una sorpresa increïble. L'espectacle es complementa finalment amb una exhibició amb foc, a càrrec de Dracònia, experts en representacions medievals. Els seus quatre integrants demostren la destresa fent malabars amb flamarada just després de les postres.